El Rec Comtal és la infraestructura humana que més ha nodrit l'imaginari barceloní al llarg dels seus més de 12 quilòmetres de longitud. A banda de la importància històrica i econòmica en el desenvolupament industrial, agrícola i social de la ciutat i dels antics pobles del Pla, Sant Andreu de Palomar, Sant Martí de Provençals, el Rec Comtal ha acabat dibuixant la ciutat. Ja hi era abans del desenvolupament urbanístic i, per tant, en condiciona l'estructura, el traçat de carrers i la construcció d'edificacions al llarg dels segles. El Rec, a més, ha dibuixat en la memòria de moltes generacions un record que abasta, fins i tot, persones que no el van conèixer, però que n'han sentit parlar. Però a banda d'això, al marge de la seva importància com a element històric, el Rec és una realitat per als habitants de Montcada i Reixac i del barri de Vallbona, on continua circulant a l'aire lliure i regant les últimes hortes urbanes de Barcelona. El Rec Comtal ha estat també, i encara és, part del paisatge i lloc d'esbarjo i d'activitats no relacionades directament amb l'economia. El Rec Comtal és hereu de l'aqüeducte romà que abastava aigua a Bàrquino des del mateix punt de captació de les aigües freàtiques properes al riu Besòs. Són, per tant, més de 2.000 anys d'abastament d'aigua continuat, cosa que fa de Barcelona un cas excepcional en aquest sentit. Després del deteriorament de l'aqüeducte amb la caiguda de l'Imperi Romà i l'etapa de dominació visigoda, el Rec es construeix en unes dates que tradicionalment se situen al final del segle X, malgrat que el primer document que l'esmenta és del segle XI. El declivi de la ciutat romana va anar acompanyat de canvis en els usos de l'aigua, que minvaven amb la caiguda de l'economia i la pèrdua de costums relacionats amb la higiene, les termes romanes, i l'aspecte lúdic de l'aigua, jardins, les fonts. Segons Philip Banks, la Barcelona medieval reclosa dins de les muralles romanes era una petita ciutat que al segle X no tenia més de 1.500 habitants, un espai en què convivien edificacions i horts i amb unes necessitats hídriques relativament petites que quedaven cobertes amb l'aigua que s'extreia dels pous. Al voltant de l'any 1000, però, les societats feudals d'Occident van patir una transformació radical que va portar a canviar el paper que havien tingut les ciutats fins aleshores. I Bàrquino no en va ser cap excepció. Fins aleshores, les urbs medievals concentraven el poder polític i religiós del territori i com a centre polític del comtat de Barcelona, des de la vella ciutat romana es controlava el destí econòmic i espiritual dels pobladors repartits per les zones rurals dels seus dominis. La població vivia dispersa per les viles i els masos del pla agrícola, que era l'autèntic actiu econòmic de la ciutat, i només una petita part dels espais intramurs estaven dedicats a activitats productives. Amb el nou estat de coses, l'encàrrec de construir tenia com a finalitat moure molins fariners i drapers, dels quals s'entreien les rentes que recaptava la corona per l'economia del país. I va ser una eina cabdal perquè el poder comtal es pogués emancipar del poder dels reis francs. El posterior ús de l'aigua per regar les zones agrícoles del Pla estava supeditat a les necessitats de l'augment poblacional que s'esdevenen en els segles XII i XIII en els camps al voltant dels nuclis de Sant Andreu i Sant Martí i en les hortes del territori que s'estén fins al Portal Nou. En el tram final, en la zona urbana medieval dels barris de Sant Pere i de la Ribera, el Rec subministrava aigua als oficis del tèxtil i de la pell que n'havien de menester: paraires, teixidors, assaonadors, blanquers, les fusines o les forges de metall, que necessitaven foc i aigua corrent, i els escorxadors. Sense oblidar que l'aigua també alimentava els safareigs i tenia una funció higiènica, ja que mantenia la salubritat de les xarxes de clavegueram. Igual que l'aqüeducte, el Rec Comtal, com a obra humana que és, està subjecte a dinàmiques geogràfiques i geològiques. El traçat de la canalització circulava sobre la part alta del graó barceloní, un escarpament d'origen plistocènic que en època antiga marcava la línia del litoral i formava una mena de penya-segat que encara es pot identificar a la trama urbana de la ciutat, com a la plaça de les Glòries, l'Estació del Nord o l'església de Santa Anna des de la plaça Catalunya. Però així com l'aqüeducte seguia un traçat aproximadament rectilini, el Rec s'adaptava a la disposició dels molins i a la força hidràulica necessària per moure'ls. Al llarg dels segles es van construir fibles, canalitzacions secundàries per abastar les zones de regadiu situades en la plana baixa i se'n va modificar el traçat segons les necessitats, cosa que fa que el Rec hagi anat canviant amb el temps i no sigui fàcil estudiar la canalització primitiva.
Tot i així, jaciments com el de la zona del Molí de Sant Andreu, amb les restes de l'aqueducte, o sobretot el de la plaça de les Glòries, que ens parla d'un paleocanal, ens donaran molta informació. A més dels molins, els oficis artesanals o preindustrials que necessitaven aigua per desenvolupar la seva activitat, com els paraires, teixidors que hem esmentat abans, que se situaven sobretot a la vora del rec, sempre en el tram final, perquè la contaminació no malmetés les altres activitats que es produïen en el rec. El Maell Major, construït cap al final del segle XII al costat de la plaça del Blat, el que avui és la plaça de l'Àngel, i els oficis relacionats amb la pell, especialment els assaonadors, es trobaven a les vores del Mar d'Ençà, que, convertit en una claveguera, acabava abocant les aigües residuals al rec. Serà a principis del segle XVIII que el rec proveirà aigua de boca. Fins aleshores, els barcelonins l'extreien del subsol a través dels abundants pous, tant de la plana com de la zona urbana, i des del segle XIV de les fonts públiques que s'alimenten de les mines construïdes als turons que fan de contrafort de la serra de Collserola. Són les fonts gòtiques, de les quals encara se'n conserven la de Santa Anna, la de Sant Just o la de Santa Maria del Mar. La contínua manca d'aigua a la ciutat, però, farà que el 1703 es construeixi una fibra al Clot que portarà aigua del rec fins a Canaletes. També al segle XVIII, el rec subministrarà aigua a les fàbriques d'Indianes, una indústria que feia servir grans quantitats d'aigua en els processos i que s'acabarà distribuint per tot el territori i que obrirà una nova etapa en els usos i en el futur del rec comtal. Aquesta nova situació i les necessitats de garantir aigua de boca en una ciutat sempre amb dèficit d'abastament va portar a la Barcelona de finals dels 700 i del 800 a replantejar els usos del rec comtal, com ens explicarà el doctor Manel Martín Pascual. Bon dia. La meva ponència intenta donar a conèixer els dos últims segles de vida del rec comtal, des del segle XVIII, segle XIX i bona part del segle XX, fins a la seva desaparició a la dècada dels 80 del segle XX. En una primera fase podem tenir en compte que el segle XVIII suposa una embrancida econòmica, demogràfica, de Barcelona i de la seva rodalia. La zona intramurs de la ciutat de Barcelona comença ja a densificar-se amb el creixement del barri del Raval, que havia estat bastant despoblat des de l'edat mitjana. Al segle XVIII comencen a bastir-se tota una sèrie d'equipaments, d'habitatges, de tallers, i, per tant, la densificació urbana de la ciutat intramurs comença ja a ser una realitat a finals del segle XVIII i durant tot el segle, durant tot el 700. A les rodalies del Pla de Barcelona, de la banda nord, de la banda que era recorreguda per la séquia comtal, trobem ja instal·lacions de prats d'indianes a mitjans del segle XVIII i trobem una major intensificació del regatge dels camps de conreu, de Sant Martí, de Sant Andreu i de la pròpia ciutat de Barcelona. Aquesta nova situació econòmica de desenvolupament necessitarà més aigua, sense dubte, tant els prats d'indianes com els nous camps de conreu, com la pròpia ciutat intramurs necessitarà més cabals d'aigua i l'única infraestructura que està en condicions de respondre a aquest repte i a aquestes necessitats, sense dubte, a les alçades del segle XVIII, és la séquia comtal. A inicis del segle XVIII ja tenim una primera mostra de com la séquia respon a aquestes necessitats, perquè des del 1703 a la dècada dels 60 del segle XVIII ja hi haurà una derivació des d'una fibla situada a l'alçada dels Molins Reials del Clot, una canalització coberta que portarà aigua fins a la Torre de Sant Sever, que després seria la zona de Canaletes, i que permetrà donar servei a la zona del Raval, que fins aleshores estava desassistida del servei municipal que era procedent de les fonts de Collserola i que aquest servei municipal ja datava des del segle XV. Per tant, una primera expansió del servei d'aigua de boca procedent del rec comtal des d'inicis del segle XVIII fins a pràcticament la dècada dels 60 del XVIII i que s'estendrà fins a inicis del segle XIX. També aquesta sèquia donarà
l'aigua que necessita, que demanen les noves operacions productives, com són els prats d'Indianes, i també la intensificació del conreu que s'està produint a les hortes de Sant Martí o de Sant Andreu. Però la séquia Comtal és limitada, els seus recursos són limitats, donat que depèn de la variabilitat del cabal del Besòs. S'ha de tenir en compte que en aquell moment encara l'aigua s'agafa mitjançant una resclosa que s'ha construït al Besòs i és aigua superficial. Per tant, depèn de la variació climàtica d'una zona mediterrània com la nostra i el Besòs té períodes d'estiu d'un cabal molt reduït i períodes de tardor d'un cabal que desborda la pròpia llera del riu i aquesta variació de cabal evidentment té una repercussió claríssima sobre la pròpia séquia que repercutia en la no disponibilitat de l'aigua necessària al llarg de l'any pels usos que comentava fa un moment. S'imposava, per tant, una nova forma de captació d'aigua, més segura, més regular, no tan dependent de la variació climàtica que el riu comportava. I el nou sistema de captació serà la mina de Montcada, construïda des del 1779 fins al 1785. A partir de l'any 85 del segle XIX, la séquia ja és alimentada amb aquesta nova mina que capta les filtracions de la llera del Besòs i del Ripoll i que suposarà una major regularitat i una major quantitat, fins i tot, de cabal captat. I, per tant, fa front als reptes que planteja la ciutat de Barcelona i les operacions productives del nord del Pla de Barcelona a finals del segle XVIII. Al segle XIX, el REC començarà a patir l'expansió industrialitzadora de la ciutat i del Pla de Barcelona. Serà una relació problemàtica entre la pròpia séquia i la necessitat d'expandir aquesta indústria al llarg del Pla de Barcelona, de tal manera que els usos tradicionals als quals es dedicava l'aigua del rec, és a dir, els molins, és a dir, les operacions productives artesanals intramurs, començaran a tenir la competència del nou paradigma productiu que suposa la revolució industrial. Els molins fariners aniran sent substituïts progressivament al llarg del segle XIX per les farineres que ja tenen uns sistemes productius molt més eficients, molt més massius, bàsicament a través de la tecnologia del vapor, i les zones de producció artesanal seran també substituïdes per les modernes fàbriques, les fàbriques ja producte de la revolució industrial que s'està instal·lant a Barcelona i a les seves rodalies a partir de la dècada dels 40-50 del segle XIX. Aquesta confrontació d'usos tradicionals i de nous usos de l'aigua repercutirà en la transformació decisiva del Rec Comtal al segle XIX. Tant és així que ja ben avançada la centúria trobem que la séquia dins d'intramurs ha estat soterrada i la zona de l'Eixample està ja sent també o soterrada o desviada. De tal forma que la desaparició física de la séquia es produeix en el sentit contrari del corrent de l'aigua, des de Barcelona cap a Montcada, quan el sentit de l'aigua, evidentment, és des de Montcada en direcció a Barcelona. Ja entrat el segle XX, aquest procés de desaparició i de desviació s'accelera, s'accentua justament per el progrés industrialitzador i l'extensió urbanitzadora que està generant una ciutat com Barcelona, que ja a la dècada dels 30 del segle XX té 1 milió d'habitants i està ja creant la seva àrea metropolitana de Barcelona dins del Pla de Barcelona, però d'una manera ja molt marcada. I l'extensió de la urbanització i l'extensió de la industrialització seran letals per la permanència de la séquia comtal. La fase decisiva d'aquesta desaparició es produirà a la dècada dels 50 i 60 amb el desenvolupisme d'època franquista i amb l'allau immigratori que suposa aquest desenvolupisme. De tal manera que ja als anys 60 la séquia ha desaparegut ja des de la Sagrera a Sant Andreu fins a Barcelona i en els anys 70 la desaparició de la séquia és ja una realitat a Sant Andreu fins a arribar a la situació actual que només la tenim com a aigua corrent a la superfície només al barri de Can Sant Joan i a Vallbona, ja dins del terme municipal de Barcelona.
Aquesta desaparició de la séquia té una data que podríem establir com a acte de defunció, si poguéssim parlar en aquests termes, que és el 1985, quan la Junta de Regants que gestiona la séquia des del 1842 s'autodissol. S'autodissol per un motiu molt senzill i ben fàcil de comprendre, i és que el regatge ha desaparegut, per tant, els socis que fins aleshores pagaven les seves quotes anuals per tenir dret a regar ja no paguen aquestes quotes perquè els seus terrenys s'han dedicat a uns altres usos, bàsicament urbanització residencial i equipaments urbans i localització industrial, i també perquè les aigües de la séquia i del propi riu Besòs, especialment del riu Besòs, ja no són aptes pel consum humà. Hem de tenir present que durant bona part d'aquesta època contemporània de la séquia comtal, al segle XIX i al segle XX, els usos principals, a més del regatge que és tradicional i de les fàbriques que es van afegint a mesura que la revolució industrial avança, també hem de tenir en compte que és molt present el protagonisme de l'Ajuntament de Barcelona, que ha construït l'aqüeducte Baix de Montcada des del 1826 i que està donant aigua de boca de la mina de Montcada, infraestructura que també és l'origen del Ret Comtal, a través d'aquest aqüeducte Baix de Montcada està donant servei a Barceloneta i a Ciutat Vella. Des del moment en què en la dècada dels 80 del segle XX les aigües del Besòs no són potables perquè els abocaments urbans de tota la conca del Besòs i els abocaments industrials de les instal·lacions fabrils que hi ha en aquesta conca baixa del Besòs estan abocant els seus residus al Besòs, l'aigua de boca comença a no ser factible pel consum de la ciutat de Barcelona. Si combinem aquests dos factors, la desaparició dels camps de conreu, la desaparició dels molins, que eren els tradicionals usos seculars de la séquia, i finalment la desaparició de l'aigua de boca per motius higiènics i motius de potabilitat, tenim que la Junta de Regants, els socis de la Junta de Regants, ja no tenien cap motiu per demanar l'aigua per uns usos que havien desaparegut al llarg d'aquesta fase de desenvolupament urbà de Barcelona i que repercutiran d'una manera decisiva sobre la vida del Ret Comtal. Aquesta dissolució a l'any 1985 podríem establir com a data final dels usos tradicionals, històrics i seculars de la séquia comtal, i a partir d'aquest moment la documentació de la séquia, que ja només queda a nivell documental i a nivell arqueològic en els trams que havia quedat soterrada, o bé com a aigua corrent a Montcada i al barri de Vallbona a Barcelona, aquesta documentació anirà a Sant Andreu de Palomar i serà custodiada i gestionada per l'Arxiu Municipal de Sant Andreu de Palomar, on avui en dia pot ser consultada. Durant els anys 80, la séquia té un període d'abandonament, d'oblit. La ciutat de Barcelona té altres interessos, especialment la celebració dels Jocs Olímpics del 92. Les prioritats de la ciutat són unes altres i hem d'esperar al segle XX, al final del segle XX i al segle XXI especialment, perquè la ciutat tingui una altra mirada sobre el reg, una mirada molt més comprensiva, una mirada postmoderna, postindustrial, que és la que avui en dia tenim nosaltres i que ens ha permès recuperar l'interès per a aquesta séquia que té més de 1.000 anys d'història, que havia estat decisiva pel desenvolupament de la ciutat de Barcelona i del seu entorn més immediat i que afortunadament actualment nosaltres, la nostra generació, primeres dècades del segle XXI, estem redescobrint el Ret Comtal després d'un període d'oblit que només algunes institucions i algunes entitats, com podria ser el Centre d'Estudis Ignasi Iglesias, havien mantingut aquesta torxa encesa de manteniment de la memòria del reg, però afortunadament ens hem de felicitar tots plegats perquè actualment el Ret Comtal comença a ser reivindicat com la decisiva infraestructura que ha estat per la ciutat i com una fita insubstituïble en la història de Barcelona.